principi no vull respondre preguntes. Em sap greu sempre vista dir això, però només em vull limitar a dir que, primer, gràcies per haver vingut. Jo surto alleugit i satisfet d'haver-me pogut explicar davant del jutge. Crec que s'ha fet un judici paral·lel duríssim i inacceptable en un estat de dret, i lamento que no s'hagi defensat la meva presumpció d'innocència i que gent rellevant no hagi respectat aquest dret que té qualsevol ciutadà. Confio, sobretot a partir de que existeixen unes imatges que són explícites i són contundents en l'acció de la justícia, i estic convençut que el temps demostrarà que sóc innocent. Quina gent rellevant no ha respectat la seva presumpció? Vosaltres ho heu publicat en tots els mitjans i no cal que... Avui no em toca a mi dir qui s'ha saltat la presumpció d'innocència, però és evident que hi ha hagut un judici paral·lel i que hi ha hagut gent que ha fet una condemna abans d'hora. Què espera una mica de la segona denúncia que ara també... Avui ens quedem aquí i parlem només d'aquesta. Moltes gràcies.